Hola, nois i noies, benvinguts un altre dia, una altra setmana a aquest, al nostre canal. Espero que estigueu força bé i espero que estigueu preparats per una nova recepta. I què és el que estarem fent avui? Doncs avui estarem fent un pastís que m'encanta. Senzillet, però que m'encanta. Avui estarem fent un pastís de poma. Així que no m'enrotllo més, comencem! I comencem. Sé que al vídeo anterior em vaig oblidar de posar un enllaç perquè sabéssiu com es feia la crema pastissera, així que em sento amb deute i la farem ràpid. Mireu, tinc aquí la maicena. Li posaré, tinc 1 litre de llet també, li posaré una mica de llet, desfem la maicena amb la llet que hem afegit i reservem. I anem cap al foc. Agafo una cassola. Encenem el foc, evidentment. Tiro el reste de la llet, el sucre i la canyella i la pell de llimona. I això ho portarem a ebullició. I mentre la nostra cassola amb llet s'escalfa, agafo un altre bol, afegeixo els rovells i també afegeixo i barregem bé. I això ho reservarem fins que bulli la llet. I ara que està a punt de bullir, retirarem la pell de la llimona i la canyella. Molt bé, això ja està bullint. I aboquem la barreja de rovells i maicena. I hem de remenar sense parar fins a aconseguir la textura que vulguem. I això anirà molt ràpid, mireu. Ja ho tenim. Retirem del foc. I ho abocarem a un recipient de vidre perquè es refredi. Estiro bé i ho tapo a pell. Deixarem que refredi a temperatura ambient abans de posar-lo a la nevera. Agafem el motlle, jo l'he untat amb una miqueta de mantega i la pasta brisa. I cobrirem el motlle. Ajustem bé la massa al motlle retallem el sobrant i anem a farcir-ho amb la nostra crema que ja s'ha refredat.
Repartirem bé el farcit. I ara que ja el tenim farcit, anem a decorar-ho amb poma. Jo ja he tallat la poma, he intentat tallar-la a la mateixa mida, al mateix gruix. Ho he intentat. S'ha quedat en això, en un intent. Bé, anem a decorar el nostre pastís. O projecte de pastís. I mireu, ja el tenim decorat, ja li hem posat la poma per sobre i jo crec que ha quedat força bé. Ara el pintarem una miqueta amb ou batut, amb molt de compte que no se'ns desmunti. I ara li tirarem una miqueta de sucre per sobre. Jo ja tinc el forn precalentat a 180 graus. I quan surti el pastís, us diré l'estona que ha estat. Doncs bé, ens anem cap al forn. I mireu que bonic ha quedat el nostre pastís de poma. Al final ha estat uns 45 minuts, però jo ara li volia donar una capa de brillantor amb gelatina, així que haurem d'esperar a que es refredi. I ara que el pastís està fred, li vaig a donar uns tocs amb gelatina, perquè vull que quedi força brillant. I mireu, aquí teniu el pastís de poma. Li he tornat a donar una altra capa de gelatina. Mireu com brilla. Està boníssim. Així que ja ho sabeu, bon profit a tothom. Molt bé, nois i noies, i fins aquí la recepta d'avui, la del pastís de poma. Espero que us hagi agradat, que proveu a fer-ho, que us quedi superbo, que m'ho expliqueu, que ja sabeu que qualsevol comentari és benvingut. I bé, dit tot això, us deixo aquí la meva adreça d'Instagram i ens veiem la propera setmana. Adeu!